I no deixem el mar ni tampoc les platges, tot i que ara volem parlar-vos d'un dels maldecaps més comuns per a aquells que aquests dies visiteu la costa, les meduses. I és que la temperatura del mar Mediterrani ha augmentat en 5 graus més de l'habitual aquests darrers dies. Això ha fet augmentar el nombre d'aquests animals invertebrats a les nostres platges. Per fer-nos en una idea, ara ens desplacem fins a la badia del Fangar, al delta de l'Ebre. Allà hi tenim a la nostra companya Ruth Turk, de Canal Terres de l'Ebre. Ruth, com està ara mateix la situació? Hi ha moltes meduses aquí o no? Hola, bona tarda. Per sort dels banyistes d'aquí de la platja de l'Arenal a la badia del Fangar, n'hi ha poquetes avui. Però com que volem saber més sobre aquests animals, tenim amb nosaltres a la investigadora de l'IRTA, a la Marga Fernández. Bona tarda, Marga. Trobem que avui n'hi ha menys. Com és això? Com que acostumen a fer aquests animals? Hola, sí, fa unes setmanes, a finals de mes de juny, a la badia veiem eixams de més de 20 meduses per tot arreu. Aquest matí només hem vist una, però ja és normal, és habitual que a començaments de l'estiu en aquesta zona hi hagi una altra concentració de meduses que després ja no dura més d'una o dues setmanes. Sí, és el que acostuma a ser, no? No té cap canvi enguany. No, és normal que hi hagi en algun moment un bloom, el que diem un bloom de meduses. Sí. I com és això? Vull dir, com és que de cop surten moltes i després ne veiem tant, més podríem dir, més disperses, no? Sí, és que es donin les condicions climatològiques, de corrents i vent per a que estiguin més a prop de la costa. Normalment l'espècie que hi ha a la badia del Fangar aquestes setmanes és l'espècie Rhizostoma pulmo, és el nom en llatí, però que és aquella bastant gran, de color blanc, amb una tira blavosa, lila, i que els seus tentacles són bastant llargs, no tant com en la pelàgia Nautiluca, però que pot ser perillosa per als banyistes. Sí. Quina seria, podríem dir, la més perillosa? La pelàgia Nautiluca es considera, d'entre de les que tenim al litoral català, que podria ser, sí, la més perillosa. Els seus tentacles són més llargs i tenen aquestes cèl·lules urticants que poden picar els banyistes, fins i tot quan la medusa està ja morta a la sorra. Pot ser perillosa, també. O sigui, si veiem aquesta, hem de marxar corrent. Sí, s'aconsella no banyar-se si hi està aquesta medusa a la platja. Sí. No sé si ens pots explicar una mica el seu comportament, vull dir, quan són joves i quan creixen, que tinc entès que primer estan a la profunditat del mar, no? Sí, la majoria de les espècies durant l'hivern estan en la fase pòlip, enganxades al substrat rocós al fons del mar. I és a la primavera quan passen ja a la forma planctònica i que estarien a la columna d'aigua i comencen des d'una mida petita i van fent-se més grans durant la primavera i l'estiu i fins a la tardor. Després, a l'hivern, passarien una altra vegada a la fase pòlip que viuen agarrades al fons del mar. Aquestes fases són per la majoria de les meduses que tenim al litoral català, però la pelàgia Nautiluca, aquesta viu tot el temps en fase a la columna d'aigua. Doncs moltes gràcies, Marga. Doncs bé, aprofitant que hi ha poques meduses, l'equip d'aquí de Canal Terres de l'Ebre, ens quedarem a prendre un bany aquí en aquesta meravellosa platja. Doncs Ruth, que us aprofiti, perquè això, quan l'aigua és tan calenta, les meduses solen ser això, animals de companyia aquí a les platges. Gràcies, bona tarda.